Vale. Pues, bueno, jo faré la ponència en català, i bueno, bona tarda a tothom i moltes gràcies per convidar-me a aquesta sessió. Jo volia aprofitar per felicitar a tot l'equip que treballeu en el camp de l'experiència dels pacients per la feina que esteu fent i la veritat és que us segueixo regularment i és d'admirar el compromís i la dedicació que teniu amb els pacients. Això suposo que explica que em faci particularment il·lusió estar aquí, encara que sigui de forma telemàtica. I el que sí que he comentat a la Mael, que igual m'haig de desconnectar una estona abans i em disculpo ja davant mà, però és que d'una altra manera no hagués sigut possible estar avui aquí. Jo avui us parlaré d'un estudi que vam dur a terme fa 2 anys, de fet, justament en col·laboració amb el doctor Escarradell, membre també de l'Espai d'Intercanvi d'Experiències de l'Hospital, i en el que també va col·laborar Edmund Girbal i la doctora Sitges del Servei de Cardiologia de l'Hospital Clínic. I us deia que em fa particular il·lusió estar aquí perquè, de fet, m'agrada pensar que és com un retorn a la vostra col·laboració, i és que aquest estudi es va fer amb pacients i metges de l'Hospital Clínic. I llavors em fa contenta saber que sou coneixedors dels resultats i que d'aquesta manera us retorno tot l'esforç que hi heu de dedicar. I més encara, si això pot orientar alguna acció per promoure la millora de l'experiència del pacient en el mateix hospital, no? Com veieu aquí, la xerrada d'avui es titula Diferències autoperceptuals en la comunicació entre metges i pacients. I teniu aquí citat l'article que recull tot l'estudi per si volguéssiu donar un cop d'ull. El que hem volgut estudiar amb aquest projecte és l'estat actual del vincle assistencial des d'una perspectiva comunicativa i per això hem comparat l'experiència de metges i de pacients en un context pràctic, no? Centrat en la consulta mèdica. A veure si... Vale. Llavors, a mode de context, voldria comentar que en la relació metge-pacient es distingeixen fonamentalment dos extrems, no? D'una banda el model clàssic paternalista i de l'altra banda el que anomenem democràtic o autonomista, no? Però no obstant això, és veritat que hi ha una sèrie de models intermitjos que han descrit diferents autors. Llavors, per una banda, el model paternalista es regeix per un esquema asimètric, vertical, no? En el que el metge assumeix una sèrie de responsabilitats i pren decisions que responen sobretot als principis de beneficència i de no maleficència, no? Gerald Dworkin va definir el paternalisme com la interferència en la llibertat d'acció d'una persona justificada pel seu benestar o les seves necessitats, amb la qual cosa aquest model implica una actitud de dominància i de protecció envers la persona atesa, no? I a l'altra banda de la balança, llavors trobem el model democràtic, no? Que aquest sí que es regeix per una assumpció d'igualtat i proporciona més responsabilitats al pacient, no? En la presa de decisions mèdiques i per tant, diríem que actua com un agent. Ara bé, no és una relació estrictament simètrica, sinó que hi ha una interacció en què els dos rols són actius, no? Mentre el metge aporta tot el que és el coneixement científic i la informació tècnica, el pacient aporta la seva pròpia experiència i contrasta aquella informació que rep del metge amb els seus propis valors i les creences personals, no? Llavors, bueno, estareu d'acord amb mi que la medicina ha experimentat, i s'ha parlat molt d'això, una transformació profunda al llarg dels anys i això també es reflecteix amb els rols del metge i el pacient, no? I la relació que existeix entre ells. Diríem aleshores que l'autoritat de la figura del metge ha anat minvant amb els anys, en la mateixa mesura en la que la del pacient ha guanyat en drets, no? Llibertats i sobretot en autonomia. Llavors, com a conseqüència de tot això, el model paternalista clàssic, que regia aquesta relació metge-pacient antigament, ha entrat en crisi i avui dia el patró de conducta d'un i altre, doncs, és el que diem que està més en debat. Els estudis ens diuen que una comunicació empàtica i propera d'un model assistencial, diguéssim, més democràtic, té efectes beneficiosos, no? Hi ha una millor adherència al tractament, una millor recuperació del pacient, una millora de l'estat emocional del pacient, però també del metge, i això es tradueix en una disminució de l'estància hospitalària i suposadament també en una reducció d'aquests costos econòmics, no? Tot i això, en aquest estudi ens vam plantejar si el patró paternalista, malgrat haver totes aquestes evidències, segueix persistint a dia d'avui i, per tant, no estem explotant tots els beneficis d'una relació assistencial més propera i empàtica, no? Llavors, per analitzar això,
per analitzar sobretot si això és així o no, hem d'estudiar diferents paràmetres comunicatius, tant des de la perspectiva de la persona atesa com del professional sanitari, per obtenir una fotografia més completa o bidireccional, no? Llavors, disculpeu, i deia que hem analitzat un cas pràctic, no? Contextualitzat a la consulta mèdica, perquè nosaltres considerem que la consulta és escenari essencial en la construcció d'aquest vincle clínic i perquè, de fet, ens dona també la possibilitat de fer una anàlisi des d'una perspectiva comunicativa. Llavors, en aquesta ocasió no m'he inclòs la veu de l'acompanyant, però evidentment és important perquè normalment parlem d'una tríada relacional, no? En tot cas, en aquest esquema tenim dos interlocutors, no? Tenim el pacient, que seria el receptor, i el metge, que diem que és qui té una intenció comunicativa, que és la de promoure la millora de la salut del pacient, i per defecte hi ha una certa imposició del seu missatge, que insisteixo, és implícit a l'acte comunicatiu, no? I a més, en aquesta interacció s'assuma que existeix una distància jeràrquica considerable, no? Per tant, el que diem és que per alleugerir l'impacte de la comunicació que el metge fa al pacient, és important doncs, que aquest faci servir una sèrie d'estratègies que suavitzin aquest missatge. Llavors, parlem del que nosaltres anomenem recursos de cortesia, per exemple, que és com dirigir-se al pacient pel nom de pila o agrair la seva col·laboració, fer-ne una escolta atenta, no? I tot això és el que la doctora Maria Cordella defineix com la veu empàtica, no? Que és aquella que busca cooperar amb el pacient, mostrar interès, ajudar-lo en la narració de la seva pròpia història, no? I així doncs, es crea un vincle més proper, no? A part d'això, no podem obviar tot el que són diguéssim, elements extrínsecs, no? aquest acte comunicatiu, com és la distribució de l'espai, el temps, la consulta o fins i tot el temps d'espera previ a la consulta, no? Doncs que també intervenen en la creació d'aquest vincle. Llavors, el que vam fer és obtenir una mostra representativa dels pacients que eren atesos a consultes externes del Servei de Cardiologia a majors d'edat i que, diguéssim, havien rebut tractaments de més de 5 mesos, amb la qual cosa raonablement podem dir que no es tracta de pacients aguts. I, per l'altra banda, obtenir una altra mostra representativa dels metges que estaven atenent en aquests mateixos pacients, no? I tant uns com altres van respondre a un qüestionari que feia referència a tres paràmetres fonamentalment. El primer és el grau d'autonomia dels pacients, el segon és el nivell de proximitat d'aquest vincle i, en tercer lloc, doncs, els factors externs de la consulta, no? Deien el temps i l'espai. Llavors vam fer una anàlisi de les dades que vam recollir, dels resultats que obteníem dels qüestionaris. Breument, aquí tenim un perfil de les persones encastades. Es tracta majoritàriament d'homes, tant en un cas com l'altre, un 60%. Els pacients doncs, són la majoria, gairebé el 90%, han fet ingressos hospitalaris i es consulten regularment amb el mateix metge. I per la seva banda, doncs, els metges també tenen un perfil homogeni i el que garantim és que, per exemple, la majoria doncs, acumula més de 15 anys d'experiència. Vale, aquí tenim els primers resultats. Doncs aquest gràfic agrupa les mitges de les puntuacions dels metges en vermell i dels pacients en verd per a les preguntes que són relatives a l'autonomia del pacient, no? I l'escala va de menys a més. I en groc es mostren les diferències estadísticament significatives, no? Globalment, quan mirem el gràfic, el que veiem és que la línia vermella, no, que la resposta dels metges, sempre puntua més positivament que la del pacient, no? I, per tant, percep que el pacient és més autònom del que el propi pacient considera. Exemples com que s'informa als pacients de possibles complicacions inesperades o si se'ls dona diverses opcions terapèutiques perquè puguin triar o si se'ls anima a preguntar dubtes, no? Aquí és on potser veiem en aquests casos és on veiem les discrepàncies més notables o més evidents.
En aquest gràfic es mostren les qüestions relatives a la proximitat d'aquesta relació, diguéssim, si és més o menys proper, i a l'actitud empàtica del metge. Novament, no tanta diferència, però tornem a observar la percepció dels metges és més positiva que la del pacient. I un dels exemples és que, per exemple, el metge considera que estableix més contacte visual amb el pacient que el que percep el propi pacient. Seguint amb les preguntes relatives a la proximitat, la puntuació del metge segueix sent més alta i veiem exemples com ara si el metge acompanya les explicacions amb gestos, si comparteix experiències personals, o si agraeix la cooperació del pacient. Això són recursos que, diguéssim, apropen aquest vincle. I per últim i quart lloc, els resultats obtinguts respecte als elements externs d'aquesta actuació mèdica a la consulta, no? Com ara la durada o l'espai de la consulta. I el que veiem aquí és que els dos grups, metges i pacients, creuen que la consulta és còmoda per la persona atesa i no només això, sinó que consideren que el fet que hi hagi una taula entre ells no interfereix en la qualitat comunicativa. I això és important perquè algunes iniciatives passen per desplaçar la taula i posar-la a un lateral, no? Com per facilitar aquesta aproximació. No? Però per percepció d'un i altre, insisteixo, en aquest cas concret, en aquest estudi concret, no semblaria que fos una contribució significativa al fet de desplaçar la taula. No? A més, pel que fa al temps de consulta, la durada, no? Tots dos perceben que la consulta dura un temps suficient. No? Dit això, el metge considera, però, que més temps de consulta milloraria la seva relació i el pacient, en canvi, diu globalment que no. I això també és un resultat destacable, no? Perquè moltes vegades el metge s'emparen en la brevetat de les consultes per justificar que pugui tenir una comunicació més escassa amb el pacient, no? Vale, bueno, malgrat que els resultats van en línia amb estudis previs, no hem d'oblidar que es tracta d'un estudi local i concret i pot no ser extrapolable a altres poblacions de pacients, no? Que poden manifestar necessitats molt diferents. Llavors, globalment, identifiquem que és veritat que hi ha una dissonància que hem vist repetir al llarg de tot l'estudi en el que fa les percepcions dels dos grups. No? El metge considera que concedeix més llibertat i autonomia del que el propi pacient percep i també podem dir que els pacients perceben una relació significativament menys propera i empàtica que els metges. No? Llavors, podem concloure, en aquest cas, que domina un model més aviat paternalista. Que en aquí vull fer un incís i atenció perquè tant els metges com els pacients estan globalment satisfets, no? Que les puntuacions són mitges altes en general, però en qualsevol cas no, diguéssim, no estem explotant tots els beneficis d'una comunicació que podria ser més eficient encara. No? I, per altra banda, les discrepàncies que observem entre les percepcions d'uns i altres ens diuen que potser cal analitzar i reformular les eines que utilitza el professional sanitari perquè, en qualsevol cas, sembla que el missatge no arriba amb la mateixa intenció comunicativa que té el metge i no arriba igual al pacient. No? Llavors, nosaltres considerem que el metge necessita una sèrie de recursos i estratègies per potenciar tots aquests efectes beneficiosos que veiem a l'inici de la presentació, no? Derivats d'una relació assistencial més efectiva. I a més, que sigui una gran diversitat d'eines per dirigir cada entrevista clínica en funció de cada pacient. No? No sempre respondre d'una mateixa manera, no? D'una mateixa manera rígida, potser, perquè en diferents casos pot resultar ineficaç, no? Per la diversitat de pacients que tenen. Llavors, avui dia hi ha prou evidències bibliogràfiques que defensen els beneficis d'una relació clínica propera i empàtica i compassiva, no? Que comprengui doncs, el tracte del pacient tant en clau racional com emocional. No? I és des d'aquesta base una mica que estem treballant aquí a la Facultat de Filologia i Comunicació amb la idea d'evidenciar aspectes a millorar en la relació clínica i promoure diferents estratègies que ens permetin guanyar confiança en el pacient i poder així també respondre a les seves necessitats des d'una perspectiva integral, no? Per aconseguir, doncs, en última instància, una major efectivitat en aquesta relació assistencial.
Llavors, aquí us deixo algunes de les altres línies d'investigació que tenim obertes, per si pot ser del vostre interès, i aquí del meu contacte. I espero haver respectat el temps i moltes gràcies novament per donar-me aquest espai. Si teniu alguna pregunta, estaré encantada d'escoltar-la. Muchas gracias, Marta. He copiado en el chat el enlace del artículo que mencionabas, ¿no? Que se ha publicado el año pasado, por si algunos queréis consultarlo. Ahora tenemos unos 10 minutos para preguntas y comentarios. No sé si alguien que está conectado quiere comentar algo. Sí, hola, Marta. Moltes, Hola, Núria. Moltíssimes gràcies per la presentació, molt interessant. I bueno, estem fent un projecte justament també amb el Joan i l'equip sobre aquesta conversa metge-pacient. I em preguntava si havíeu estudiat també o teníeu alguna noció de com ajuden alguna sèrie d'eines que donin suport amb aquesta conversa metge-pacient per a reduir, no, aquestes percepcions i tancar aquest gap que trobem entre mig, no? El que un considera i el que l'altre percep. Alguna sí. Eina que pugui ajudar, diguem, a la conversa en si. Sí. Moltes gràcies, Núria. Sí, la veritat és que totes les preguntes que dintre del qüestionari són justament eines que s'han descrit que es poden utilitzar per mostrar aquesta empatia o per aproximar el vincle. No? Des de, doncs això, nosaltres anomenem recursos de cortesia positiva, que són de mitigació, de bonificació, no? Una mica, diguéssim, per contrarrestar l'efecte o per diguéssim, donar-li o positivar-lo, no? D'un negatiu i en positiu. No? I n'hi ha una sèrie de estratègies comunicatives, i a part també hi ha una sèrie d'iniciatives que són a nivell d'espai i de temps, no? El fet de que, per exemple, el pacient hagi d'esperar abans de la consulta ja el condiciona també, i això és una cosa que hem observat en aquest estudi. I ara el que estem fent també és estudiar la comunicació via telemàtica, no? Com afecta i si és equivalent, equitativa en termes d'eficàcia clínica també, d'establir aquest vincle, perquè estem veient que està tirant tot cap a la digitalització i el tractament a distància. I si hi ha una sèrie d'estratègies que estan descrites a l'article i també amb les que estem treballant en aquest sentit. Genial, moltes gràcies. Ho revisarem. Gràcies, Núria. Tenemos una mano levantada de Patricia Ripoll. Hola, nada, muchas gracias por la presentación, muy interesante. La pregunta iba un poco dirigida a ver si habéis trabajado con algunas herramientas o habéis investigado para tanto el tema de preparación como el de seguimiento, ¿no? Con los pacientes para mejorar esta comunicación, si a lo mejor había maneras pues, de ayudarles a prepararse y hacer este seguimiento de todo lo que no puede tratarse en consulta. Bueno, nosaltres ens hem centrat més, gràcies Patricia per la pregunta, ens hem centrat més en la part del metge, sí que és veritat, perquè el pacient reclamar-li, diguéssim, que vingui amb una formació, amb un coneixement de terminologia, amb un coneixement de la seva malaltia, jo crec que en aquest aspecte no. Ens hem centrat més en la capacitació dels metges i en evidenciar també que a nivell de formació en habilitats comunicatives no en tenen, no? No hi ha una formació sòlida tant diguéssim, a nivell acadèmic com posterior. I de fet, és un fet i està demostrat doncs, que estableixen barreres a nivell emocional per protegir-se, no? I moltes vegades en base a això es recolza el fet de que no n'utilitzin, no? O de que no siguin tan empàtics, no? I això al final el que fa és encara augmentar més les barreres comunicatives que estableix i distanciar més aquest vincle. Ara no sé si em preguntaves això, però... Sí, sí, era més o menys tant en la part aquesta del metge com del pacient, no? Si hi havia com per fer. Però, sí, de fet, era això. Sí, ara nosaltres aquí a la facultat donem també comunicació sanitària i el que fem des del role-playing i també des de evidenciar, diguéssim, quin grandíssim ventall n'hi ha per poder fer l'acompanyament sense que hi hagi una afectació emocional per part del metge. Moltes gràcies. Gràcies, Patricia.
Joan, ¿querías decir algo? Hola Marta, gràcies, content de veure't, gràcies per venir. Jo volia notar un aspecte d'una de les teves diapositives en la qual mostra la discrepància entre pacients i metges respecte a la durada de la visita, no? Que potser els metges són més crítics respecte a la curta durada que els propis pacients. Jo crec que aquest tema és molt interessant. Nosaltres l'hem treballat amb altres instruments i porta un missatge clau, que és el de no fer suposicions, no? D'alguna manera, això que tu has mostrat amb la teva enquesta ho hauríem de recordar una mica tots, no? Que de vegades les coses, cadascú per la seva visió del problema, pels seus interessos, les veu d'una manera o d'una altra. Hem pensat en l'article que vam escriure amb la Glòria Gálvez sobre els parapets intel·lectuals, no? Vull dir, no, a vegades no saps si un problema és una excusa o és un pretext, no? I jo crec que això com a reflexió és important, sense donar la raó a ningú i sense voler analitzar qui té raó, no, eh? Sinó dir, davant d'un fet ens ho podem mirar de maneres diferents. Crec que això és molt interessant constatar-ho. Sí, jo crec que aquesta és una dada amb la que ens vam sorprendre a tots, no? Una mica perquè esperàvem, doncs, que la brevetat de les consultes fos un problema, no? Tant per uns com per altres. I és veritat que els metges fan aquesta, s'emparen sempre diferents disciplines i en diferents contextos amb la falta de temps que tenen. És l'al·legat per excel·lència que fan, no? I és veritat que hi ha alguns estudis que corroboren, no? Crec que hi havia un a Lausanne, a Suïssa, que corrobora, doncs, que han de dedicar amb tot el tema de la digitalització de la salut, doncs que hem de dedicar més temps a fer feines o tasques administratives i d'ordinador i tot això, que no amb el, crec que era de 3 vegades més, no?, el temps que hi dediquen, i és cert que hi ha una sobrecàrrega, però és el que dius, no, sense expectatives, no veure realment que potser aquesta no és la demanda que fa el pacient, no?, amb el temps que té, diguéssim, que es pugui centrar més en una escolta i potser sí que dona temps si reformula la forma en la que té el metge de dirigir-se al pacient, no? I jo crec que això dona peu a que hi hagi una conscienciació, no?, de la panorama actual. I sí que és veritat que idealment hi hauria d'haver una reformulació del sistema, com funciona per no afavorir aquesta sobrecàrrega, però tendim a pensar que el primer a sacrificar, per exemple, és el tracte directe, no?, aquest tracte empàtic, perquè com que no hi ha temps, no?, quan en realitat això, doncs, potser estem caient en un error. Muy bien, tenemos varias preguntas en el chat. Una que es cómo afecta la atención no presencial, es decir, si las consultas a distancia con relación a la relación clínica, si puede empeorar la situación. Jo crec que la salut digital ha vingut per quedar-se, no? I estem evolucionant cap a un nou model de medicina i sens dubte que això és molt útil, no? És una eina molt útil i té un gran número d'avantatges. Però jo crec que s'ha d'atendre a les seves limitacions i als seus riscos, no? I s'ha d'explorar des d'una manera prudent, no? És a dir, des d'una aproximació sempre centrada en el pacient i entendre-ho com una eina complementària, no? I, de fet, la qüestió aquí és que la comunicació digital en l'àmbit de la salut aterra, com deia al principi de la xerrada, en un moment en el que encara s'estan assentant tot el que són diguéssim, els valors d'una relació metge-pacient eficient, amb la qual cosa correm el risc de que s'emporti, no?, que raci tot el que estem construint i acabem a arribar a un escenari de medicina més despersonalitzada, no? I a més quan hi ha un abordatge a distància que tampoc queda provat que sigui comparable a una atenció presencial en termes d'eficàcia clínica. También otra pregunta que ponía, me gustaría saber si la falta de empatía de los médicos podría ser debido a una protección emocional de los profesionales. Bueno, sí, això crec que no sé si ho hem comentat abans, però bueno, sí que és veritat que s'ha dit molt i de fet hi ha alguns autors que defensen molt que els metges, diguéssim, renuncien a aquesta conducta més empàtica per protegir-se, no? I evitar que es puguin veure emocionalment més afectats, no? I justament dèiem que el que estem estudiant és això, quina diversitat de recursos comunicatius hi ha i n'hi ha per aconseguir fer aquest acompanyament
sense que hi hagi una afectació emocional, no? Pues que justament el fet de no ser coneixedors d'aquestes eines, no? És el que els fa posar cada vegada més i construir més barreres i més murs emocionals, que el que fa és fer una distància amb el pacient encara més llarga. Vale. Otra pregunta al chat, Raymond Cox, que dice que le sorprende que los pacientes no quieran retirar las mesas de la consulta y pregunta si hay otro aspecto físico de la consulta que quieran retirar o mantener. Nosaltres només vam estudiar, o sigui, vam analitzar la comoditat, no? I després, com a element principal, el tema de la distància amb una taula, perquè això és una iniciativa que s'ha intentat fer, no? I promoure, de posar la taula lateral compartida, de manera que el metge i el pacient seguin al costat, no? I puguin veure els dos l'ordinador i analitzar. I jo dic que en aquest cas concret això no sembla que sigui un problema, o sigui, que potser és el que dèiem, que potser estem donant molt de pes o molta responsabilitat als elements externs, com el temps, la distribució de l'espai, i en realitat sembla que potser per aquí no. També és cert que això és una percepció que tenen metges i pacients, no? I que potser és algo que s'ignora, però d'entrada sembla que no tenen cap problema amb això. Mm-hmm. Vale. Vale, hay dos más preguntas en el chat. La primera, sí. Bueno, Ana Rodríguez quería saber si las visitas eran primeras, como primeras visitas o visitas de control. No, els pacients portaven de mitja, diguéssim, o la immensa majoria portaven més de 5 mesos de tractament. I per tant és el que comentàvem. Vam interpretar que això es podia considerar potser mitges a pacients crònics i era com aquest un dels requisits. Sí, sí. Y finalmente, la pregunta de Chema, si habéis visto algunas diferencias entre las conductas de los médicos, si son más jóvenes, si son mujeres, si hay alguna diferencia. Bueno, en aquest cas, nosaltres teníem un número bastant reduït de metges, no? que eren menys de 30, i llavors per veure tendències clares és una mica just, no? Tot i que sí que és veritat que vam observar amb l'anàlisi independent que hi havia alguns condicionants, no? Que alteraven que fossin més o menys empàtics, no? I un d'ells era, per exemple, el tema dels anys d'experiència, no? Que els especialistes que havien assistit als pacients més de 15 anys mostraven menys contacte físic, no? I utilitzaven menys recursos de cortesia. I això, per exemple, va en línia amb altres treballs, no? Que descriuen aquesta caiguda d'empatia amb els anys de pràctica clínica, no? O el fet, per exemple, d'una altra variable és el fet d'haver patit una malaltia crònica ells mateixos o alguna persona propera, també vam veure que influenciava, diguéssim, que influïa positivament en l'ús d'estratègies de cortesies, no? Que són més propers i això també, per exemple, és una cosa que ha observat la doctora Montse Esquerda en un altre treball, no? Que hi havia va haver una associació entre l'empatia dels metges i el fet d'haver tingut amics malalts, per exemple, no? Però ja et dic que aquest és un estudi que caldria un estudi més ampli amb una mostra de metges més gran per poder veure diferències de gènere, no? O d'edat o d'experiència o sí, diferents variables, no? Uh-huh. Vale. Nos queda poco tiempo. Hay dos personas que tienen la mano levantadas. Montse Muñoz, si quieres hacer una pregunta muy rápida. Hola, mira, és que sóc oncòloga mèdica i no, referent al temps de dedicació dintre la consulta, volia fer algun comentari, no? Que una cosa està clar que és el temps que dediques a un pacient i que sí que és veritat que si la qualitat que tu tens en aquella conversa o en aquella comunicació és molt alta, és molt bona, la pacient li és igual que hagués estat amb ella 5 minuts o 15 minuts, això és cert, no? El que passa que hi ha una altra variable que evidentment correlaciona amb el temps de dedicació a la pacient, que és el número de pacients que tens que veure en un dia i que és, evidentment és un factor estressant que condicionarà el metge i això sobretot es veu moltíssim a l'atenció primària. No? No, només volia aclarir això.
Sí, és cert, perquè a més, hi ha més ara, no?, que sortien notícies de la sobrecàrrega del número de pacients que tenen, no, al cap, per exemple, pacients. És cert, però vull dir, no és més que fer una reflexió, no?, i una anàlisi pausat de dir, a veure, doncs, sí que és veritat que tenim poc temps, però potser hi ha alguna manera d'optimitzar-lo i de generar un vincle de confiança amb pocs recursos, no? I idealment amb més temps també, no? Això no ho descartem, però això potser implicaria un canvi de sistema, no? Dels fonaments que potser encara no estem en disposició de poder-lo fer, no? Però no per això deixem de banda o sacrifiquem el que comentàvem abans, no? Que la relació sigui més eficient o més productiva. Muy bien, pues creo que lo podemos dejar aquí. Muchas gracias, Marta, de nuevo por tu presentación y por todas estas respuestas. Ha suscitado muchas preguntas y ha sido muy interesante oír de tu participación y del proyecto con el equipo del Clinic. Seguiremos con la presentación de Clara Amat, que es investigadora de la Fundación Clinic y que trabaja ahora en el proyecto H2020 ASCAPE. Clara Amat es graduada en Ciencias de la Salud y del Deporte por la Universidad de Memphis y también tiene un máster en Biomecánica en la Universidad de East Carolina y actualmente está trabajando en la Fundación Clinic coordinando y ejecutando un estudio clínico. Nos presentará un caso práctico de participación de pacientes en el seguimiento de su salud y que es el de las supervivientes de cáncer de mama. Ah, gracias, Mael. ¿Podéis ver la pantalla bien? Sí. ¿Se ve en pantalla completa? Es que antes... Se ve como la pantalla con el título y la diapositiva siguiente. Vale, ahora sí, ¿verdad? A ver. Ahora sí. Vale. Bueno, pues muchas gracias por la oportunidad de presentar a nuestro trabajo hoy aquí en la sesión clínica. Voy a presentarnos sobre la participación de pacientes en el seguimiento de su salud, específicamente, ¿no?, el caso práctico con supervivientes de cáncer de mama. Nuestro objetivo es analizar la satisfacción y opinión de pacientes supervivientes de cáncer de mama sobre su participación activa en la recogida de datos de salud mediante tecnologías TIC. Un poco para entrar en contexto de lo que vamos a hablar, ¿no?, es primero de todo qué son los PROMs, ¿no? Los PROMs son cuestionarios estandarizados y validados que son completados por pacientes desde su perspectiva para medir su nivel funcional y de bienestar. Los PROMs han ido en aumento en los últimos años y el uso rutinario de PROMs en la práctica clínica se está extendiendo, incluido en el campo oncológico. La gran barrera de los PROMs es que los sistemas informáticos de los hospitales son complejos y son también herméticos, mayoritariamente por causas de seguridad, como se puede entender fácilmente, ¿no? Es muy difícil, se blindan muy bien y es difícil acceder y que haya comunicación con sistemas de fuera del hospital. El resultado es que la integración del uso de PROMs dentro de la práctica clínica es prácticamente inexistente y muy difícil hoy en día. Entonces nosotros nos queríamos preguntar, ¿no?, ¿cuál es la opinión de las pacientes supervivientes en cáncer de mama acerca de aportar activamente sus datos clínicos mediante PROMs? Y también, junto con esto, si las pacientes se sienten cómodas usando este tipo de herramientas para registrar su información. Un poco de los antecedentes que nos encontramos, ¿no?, al entrar en oncología médica en el Hospital Clinic, ¿no?, es bueno, cómo es la práctica clínica de las supervivientes de cáncer de mama. Las supervivientes de cáncer de mama son pacientes que han acabado el tratamiento oncológico inicial, pero que en muchos casos, en aproximadamente el 75%,
90% de estas pacientes aún mantienen hormonoterapia oral durante varios años después de finalizar el tratamiento oncológico. Estas pacientes aún tienen revisiones periódicas entre cada 3 y 12 meses, ¿no? Dependiendo de en qué estadio están, y sus visitas son alternadas entre ginecología, oncología médica y oncología radioterápica. Entonces, hace unos cuantos años, ¿no? Se llevó adelante una colaboración del Hospital Clínico junto con los centros de atención primaria AISBE del Eixample Esquerra de Barcelona, en el que el objetivo era compartir, hacer el seguimiento compartido de estas pacientes, las supervivientes. Esto se inició en 2008. Entonces, para llevar a cabo este proyecto, se construyó la plataforma OntoCR, que permitía la entrada al mismo tiempo de los pacientes de primaria y los pacientes del clínico de una manera segura. Entonces, aquí entramos en el proyecto ESCAPE. El proyecto ESCAPE es Artificial Intelligence to Support Cancer Patients Across Europe. Es una beca Horizon 2020 de un consorcio europeo. El objetivo de este proyecto es aprovechar los avances en TICs, ¿no?, para mejorar la calidad de vida y salud de los pacientes de cáncer de mama. Se quiere conseguir este objetivo mediante una infraestructura de inteligencia artificial. Entonces, nuestro grupo de investigación entró en este proyecto como un piloto en el que esta inteligencia artificial entraría, nosotros recogeríamos datos para este proyecto y se probaría esta inteligencia artificial en nuestros pacientes. Entonces, aprovechando que teníamos la plataforma de OntoCR, que era nuestra y era flexible, pues hemos expandido OntoCR para dar cabida al proyecto ESCAPE. En el proyecto ESCAPE, la población de estudios son las supervivientes de cáncer de mama, la duración de su participación es un año y responden a cuestionarios de calidad de vida cada 3 meses. Y aquí veis la lista de los cuestionarios que responden. Y la plataforma que se usa para recoger todos estos datos es la plataforma OntoCR, que comentaba, se ha expandido para dar cabida a toda esta nueva funcionalidad que le estamos dando y que necesitamos. Entonces, ahora ya entrando más a lo que tienen que hacer las pacientes, ¿no?, y cuál es su experiencia, como comentaba, ¿no?, las pacientes tienen que responder a cuestionarios de calidad de vida cada 3 meses y nosotros queríamos que lo respondieran de manera online, sin tener que venir cada 3 meses al hospital a responder estos cuestionarios. Entonces, a través de mediante la plataforma ESCAPE, se envía un email a estas pacientes y entonces este email contiene un enlace y este enlace las lleva a la plataforma OntoCR, donde lo único que ven son sus cuestionarios, los responden y los guardan. De esta manera, ¿no?, no ven su información clínica ni tampoco, obviamente, información de otras pacientes. O sea que pueden entrar sus datos de manera segura. Y esto es un poco, sin entrar muy en detalle, porque aquí ya entramos en un plano un poco más tecnológico y complejo, ¿no? Esto es un poco el flow, ¿no?, el flowchart de los datos dentro de este proyecto. Vemos que OntoCR se sitúa dentro del entorno del Hospital Clinic y donde desde OntoCR salen los cuestionarios que la paciente da su input a los cuestionarios que vuelven a entrar a OntoCR, con lo que las pacientes de manera indirecta están entrando su información. Entonces, bueno, estos son un poco los resultados parciales que tenemos de momento. El proyecto ESCAPE aún se está desarrollando, estamos entrando en el último año de la beca Horizon 2020, con lo que hemos reclutado y hemos finalizado el proceso de reclutamiento, hemos reclutado 124 pacientes, 8 de estas pacientes ya han finalizado el estudio y de momento solo tenemos 9 abandonos, una tasa de un 7%.
También hasta el momento, ¿no? Un 95% de los cuestionarios que hemos enviado han sido respondidos, con lo que vemos que esta población de pacientes está muy implicada, que de hecho no es ninguna sorpresa, ¿no? por los profesionales que trabajamos con este tipo de pacientes. Las pacientes de cáncer de mama normalmente ya son pacientes que están muy, muy implicadas en su salud. Entonces, aquí volviendo un poco al objetivo que nos planteamos al inicio, ¿no? Saber cuál es la opinión y satisfacción de las pacientes usando nuevas tecnologías para dar información sobre su salud, ¿no? Creamos un cuestionario de experiencia que se llama también PREM. La creación de este cuestionario la hicimos conjuntamente con el doctor Escarrabí y profesionales también del campo. Este cuestionario que se ha diseñado para este proyecto, ¿no? Se administra al final del estudio y tiene estas dimensiones que veis aquí en la lista. Puntuar, ¿no? Que la escala de usabilidad del sistema es en sí un pequeño cuestionario de 10 preguntas en el que se pregunta sobre la usabilidad de la tecnología, o sea que solo se pregunta acerca de aspectos tecnológicos del sistema. El resto de dimensiones son gestión del tiempo, aceptación, información, participación en la toma de decisiones y respeto a los valores del paciente. Esto es un cuestionario que al final lo hemos limitado a 23 preguntas en total, de las cuales 21 son preguntas tipo escala Likert y 2 preguntas son preguntas abiertas. Este es un poco el aspecto del cuestionario, ¿no? No voy a entrar ahora en más detalles sobre preguntas individuales, pero ya veis que, bueno, que es escala Likert y que tiene tres páginas. Si después hay preguntas acerca de alguna pregunta individual, pues podemos volver. En conclusión, ¿no? Como he comentado, aún no podemos hacer conclusiones ni estadísticas porque solo 8 pacientes han hecho este cuestionario y han acabado el estudio, pero sí que podemos ir haciendo conclusiones cualitativas. De momento lo que podemos decir seguro, ¿no? Es que las pacientes están teniendo una experiencia muy positiva. La gran mayoría están muy contentas, ¿no? Especialmente agradecen a nuestro interés por conocer sus síntomas. Pensamos, ¿no? que estas pacientes han pasado una enfermedad bastante traumática y que aunque ya sean supervivientes y estén libres de enfermedad, aún tienen muchos síntomas debido a la hormonoterapia. Con lo que se les pregunta y que haya interés desde los médicos para conocer o cómo resolver, intentar resolver sus problemas, pues lo agradecen muchísimo. Además, como ya hemos comentado, no son pacientes muy implicadas. Con lo que creemos que esta metodología, ¿no? Es muy prometedora para estudios futuros y también incluso en la práctica clínica, ¿no? Si tenemos la oportunidad de continuar desarrollando la integración de sistemas informáticos. También de momento nos ha parecido muy importante, ¿no? El perfil de las pacientes que abandonan o que no responden a los cuestionarios. Las razones por el abandono, ¿no? Son normalmente de decisión propia, razones personales que las pacientes tengan. Y también estamos viendo que las pacientes de mayor edad necesitan más tiempo y más ayuda para saber cómo responder a estos cuestionarios, con lo que a veces pueden abandonar porque no se estresan, ¿no? Y no ven la manera de poder hacerlo, con lo que no pueden continuar su participación. Con lo que sí que ahí vemos un sesgo de conocimiento tecnológico y edad. Y también muy importante, ¿no? Para la práctica clínica es que los recursos de personal de un soporte técnico son extremadamente necesarios. Sin una persona que esté detrás para ayudar a las pacientes que tienen dificultades, este sistema no funcionaría. Así que ya para finalizar, ¿no? Los próximos pasos, bueno, lo primero que tenemos que hacer es finalizar la recogida de datos
y la recogida de los cuestionarios de experiencia y valorar cuál ha sido la experiencia de las pacientes en este estudio para usar esta metodología en futuros estudios. Y con esto ya acabo mi presentación, solo que dar las gracias para esta oportunidad, ¿no? Y contenta de responder a cualquier pregunta que tengáis. Muchas gracias, Clara. No sé si alguien tiene alguna pregunta, un comentario. Joan. Sí, bon dia. Gràcies, Clara, per la presentació. Crec que és molt interessant. Jo només volia fer una pregunta comentari, no? És molt potent això que dius que contesten el 95% de les pacients, contesten els qüestionaris, no? I està clar que això no és pràctica quotidiana, però, en canvi, jo crec que posa amb èmfasi explicar el pretext, el motiu pel qual fem una enquesta, no? I que hi ha una enquesta, ja em sembla que la contesten, és una història, però en canvi aquí representa que el motiu pel qual feu l'enquesta és molt important per als pacients. I per tant, jo crec que això és una lliçó que hauríem d'aprendre per quan fem enquestes d'aquest tipus, estar ben segurs que a la població a la qual dirigim l'enquesta li hem explicat bé els motius pel qual la fem, que això segur que tindrà impacte amb la taxa de resposta. Sí, gràcies pel comentari, Joan. Sí, tota la raó. O sigui, això és un context d'un estudi, no? Amb el que les pacients a l'inici de l'estudi ja saben per què farem servir, no?, aquests qüestionaris, i com he comentat diverses vegades, són pacients que volen ajudar perquè se senten molt agraïdes d'estar en la situació on estan, no volen que més dones passin per aquesta situació i volen ajudar tant com sigui possible a que es curi, no? També són pacients que es veuen amb necessitats, no? Llavors també volen fer tot el que sigui possible perquè es millori la seva situació personal i la seva situació de les dones que venen darrere seu, no? I també jo crec que és un altre component important, és el fet de que s'expliqui el motiu, que ho sàpiguen, però que les pacients puguin treure un benefici d'aquests qüestionaris. És a dir, que bueno, tenim aquestes dades, però que d'aquestes dades després se'n pugui fer alguna cosa. Muy bien. No sé si alguien más quiere compartir algún comentario. Jo, seguint amb el que comentava ara amb el Joan, a nivell de per entendre-ho tal, amb quines variables creieu que es pot associar tots aquests premis i aquests prompts que esteu recollint? Seguint una mica amb el per què, no? Què és el que millorarà o què és el que podria millorar tant de l'experiència de la pacient o del seu transcurs, no?, clínic durant el tractament, recollint aquestes dades, no?, amb què es podien associar o quin benefici en podia treure la pacient i els professionals de la salut de recollir aquestes dades, no? Sí, doncs això és, sí, és molt important, no? O sigui, aquí l'objectiu no és que el que pregunten, no? O sigui, que estem preguntant amb aquests prompts, no? I no ho he comentat. El que preguntem en aquests qüestionaris, fem servir qüestionaris validats, no? Són qüestionaris específics de càncer, després també fem de càncer i de càncer de mama, i després també preguntem, hi ha un qüestionari d'ansietat i depressió, i després també preguntes individuals d'efectes secundaris que no han estat preguntats en els altres qüestionaris. És a dir, que les preguntes, les pacients se senten molt identificades per les preguntes, no? D'ostres, això ho tinc, ostres, això ho tinc, no? O sigui que ja des del primer moment que estan contestant aquestes preguntes ja no se senten com un bitxo raro, no? De que, ostres, tinc molts problemes, sinó que són problemes que són molt comuns, veuen que són problemes comuns en aquesta població. Llavors, clar, aquí el que és molt interessant no és el que
l'oportunitat que hi ha, no, de la integració de que el metge i el pacient tinguin un lloc comú on trobar-se, no? Que el metge pugui fer ús d'aquesta informació que els està donant la pacient, sabent el metge, tenint la confiança que les eines que s'estan fent servir són validades i que són estandarditzades. Llavors, aquí el que, una altra cosa que entra, no, és els metges han d'estar formats en entendre aquests qüestionaris, no? I de la manera que donem als metges aquesta informació ha de ser d'una manera fàcil i visual perquè ells d'un cop d'ull puguin veure quins problemes té aquestes pacients. I per part de les pacients, no, perquè es vegin, perquè es millori la seva experiència, ha de ser la facilitat d'ús d'aquesta metodologia, no? I nosaltres ho hem intentat fer de la manera més fàcil possible i sí que ens trobem pacients que, de moment, moltes pacients que no tenen cap problema, triguen molt pocs minuts i mai he hagut de tenir una trucada amb elles perquè no sabien com fer-ho servir. En canvi, hi ha altres pacients que tenen moltes dificultats, sobretot, bueno, per temes d'edat i temes de coneixements tecnològics. I aquí és fer-ho, no, com es diu en anglès, fer-ho seamless, no? Que no hi hagi cap dificultat per la pacient. I això, doncs, amb el transcurs del temps esperem, doncs, que també vagi... Nosaltres anem aprenent, no, de com fer-ho més fàcil per les pacients. Gràcies. Hola. Sí? No, també comentar que d'alguna manera l'objectiu de la intel·ligència artificial és preveure sintomatologies i llavors cal que també es puguin anticipar per que els professionals sanitaris puguin fer una actuació. Val? O sigui, és tot enfocat en millorar la qualitat de vida dels pacients. I jo crec que, com deia la Clara, que només el fet de que estiguin, com si diguéssim, que tinguin, que els hi preguntin per com es troben, en el sentit de que han tingut un tractament intensiu durant una temporada i després han passat a ser externs, doncs és com, jo crec que és una cosa que ajuda, o sigui, ratifica totalment el que està dient la Clara. Gràcies, Imma. Montse Muñoz, que tiene la mano levantada. Sí, no, jo només volia una mica recalcar el que ha dit la Clara estupendament, no? Perquè dintre d'aquest estudi d'Escape, pues, i el que deia era la Imma, l'interès fonamental és que la intel·ligència artificial ens ajudi en el futur a preveure o a tractar, però també hi ha un punt que és molt important. Nosaltres en aquest estudi recollim, ja ho ha dit també la Clara, recollim com a 7 variables, és a dir, 7 símptomes o 7 problemes que la pacient pot tenir, problemes de salut, ansietat, depressió, insomni, sufocacions, etcètera. I, a més, 3 més, no? si m'equivoco, 4 més, que no són punts claus per a l'estudi, però que també el recollim. Clar, una miqueta lligant amb el que diem abans, no? El temps no és important, però si tu vols revisar si la pacient té o no 11 símptomes, doncs sí que comença a ser important el temps de la entrevista. Llavors, aquesta manera de recollir els símptomes que té la pacient a través dels prompts, si això pogués, doncs, ser inclòs directament en la seva història clínica i el que pretén, a més, el projecte, que és que pugui ser presentat d'una forma gràfica, visual, fàcil, ràpida al metge en el moment de l'entrevista, sense tenir que anar preguntant, estàs molt ansiosa, i com vas de depressió, com vas d'estat d'ànim, estàs... Clar, si tot això fos, doncs, pogués ser analitzat des de, ja automàticament, des de que la pacient posa els seus prompts, pues clar, això significaria una reducció molt important amb el temps que cal per a recollir les dades. Una altra cosa és després el temps que el metge ha de dedicar a la pacient a anar intentant intervindre en cada un dels símptomes, però almenys la recollida de dades, que és el més, diguéssim, que pot arribar a ser molt enfarragós, perquè pot arribar a ser molt enfarragós, doncs això ja estaria doncs visualitzat d'una forma ràpida. I després també el que se pretén, encara que ja ho tenim, perquè ja ho tenim i ja hi ha moltes guies de tractament dels símptomes que presenten les pacients que sobreviuen al càncer de mama, però sí que és veritat que si el sistema te permet davant d'un símptoma doncs oferir un llistat de possibles
tractaments detallats, doncs clar, això encara que aquí entrarien amb aquest problema que sempre comenta la Imma de si és un device o si no ho és i tal, però bueno, clar, això al final és una eina que al metge li podria també ser de molta ajuda, no? Bueno, aquesta és tal com ho veig. Gràcies, Montse. Jo només comentar una mica un altre benefici dels PROMs, no? És el benefici longitudinal que té, és a dir, que si passes tu aquests PROMs un cop cada 3 mesos o cada 6 mesos o cada mes, vull dir, al final això et dona una mica igual, no? Pots veure si hi ha un empitjorament o una millora en certs símptomes o certs aspectes de la qualitat de vida d'una pacient, amb la qual no només tens informació sobre determinats símptomes, sinó una millora o un empitjorament generalitzat, el que també pot ajudar molt al metge a rebre, bueno, de la informació que rep, no? Una mica el que dèiem, cada cop fer més el que parlava l'altra presentació, no? Menys paternalista i més una participació més activa del pacient. Sí, sí, totalment d'acord. I afegir també que també agafem l'activitat física en part del grup, vale? Perquè també serà interessant veure la correlació amb els efectes secundaris de l'activitat física de les pacients. Vale? O sigui, interessant. Gràcies a tots, a les tres, per vostres comentaris. Creo que Clara lo has concluido muy bien, ¿no? Al final, las dos presentaciones nos enseñan maneras o soluciones para conseguir un modelo un poco menos paternalista y con más participación de los pacientes, ¿no? Justamente. Ya son las 4, entonces creo que podemos cerrar la sesión aquí. Solo deciros que la próxima será el 23 de febrero, también a las 3, y que nada, que esperamos coincidir con vosotros en este día. Muchas gracias. Hasta luego, gracias. Adiós, gracias. Hasta luego, gracias. Gracias.